Hola, hola! Benvingut, benvinguda al teu podcast de català. A l'episodi d'avui parlem de rius i tempestes. I és que aquesta passada setmana, aquí a Catalunya, hem tingut una borrasca molt gran. Una borrasca, en meteorologia, és una zona de baixa pressió atmosfèrica, és a dir, una tempesta. Aquesta borrasca ha estat molt gran i per això té un nom. Normalment les borrasques no tenen nom, però aquesta sí que té un nom, i és la borrasca Harry. El nom anglès, Harry, quan ho pronunciem en català, ho diem més o menys així, Harry. Doncs aquesta borrasca ha estat bastant forta i hem tingut alguns problemes a diferents llocs, municipis, especialment de la província de Girona. Per cert, un altre sinònim de tempesta és temporal. Un temporal. A les notícies també s'utilitza molt la paraula temporal. Aquí, temporal és un substantiu, és un nom, i té el significat diferent de quan és un adjectiu. L'adjectiu temporal significa que dura un temps, normalment poc temps. Aquí, en canvi, si parlem del clima, parlem d'una tempesta. Si busqueu per YouTube Borrasca Harry Catalunya 2026, segurament podeu trobar vídeos bastant impactants. Per exemple, al poble de Llançà, província de Girona, al nord de Catalunya, el mar ha entrat a dins del poble. És a dir, més o menys ha estat un petit tsunami, però a causa del temporal. També hi ha hagut inundacions a altres municipis de la província de Girona. Una inundació és quan al poble o a la ciutat, o també pot ser a dins d'una casa, doncs quan hi ha molta aigua al terra, que pot ser per causa de la pluja o del mar que entra dins del poble, o per un riu. Llavors parlem d'una inundació. El verb és inundar-se, el poble s'inunda o en passat s'ha inundat, i el participi adjectiu és inundat, inundada. Doncs bé, altres municipis de Catalunya també han tingut inundacions, com per exemple Calonja, Cadaqués, Tossa de Mar i d'altres. També ha estat molt impactant el riu que passa per Girona, el riu Onyar, que el nivell de l'aigua ha pujat molt, era molt alt i ha estat a punt d'entrar a les cases que hi ha just al costat del riu. Els veïns dels pisos que estan més a baix, els baixos, que diem, molts veïns per por han pujat als pisos dels veïns que viuen més a dalt perquè tenien por que l'aigua entrés a dins del seu pis. Aquesta borrasca Harry ha estat tan forta que fins i tot alguns rius s'han desbordat, com per exemple a Tossa de Mar. S'han desbordat. Això és el verb desbordar-se. Quan l'aigua d'un riu surt, sobrepassa els límits del riu, els costats del riu, i entra al poble o a un camp, diem que el riu es desborda. Els límits del riu no poden mantenir tanta aigua i aquesta aigua, doncs, surt cap enfora. Es desborda. El substantiu és un desbordament i el participi adjectiu desbordat, desbordada. Veure un riu desbordat és un espectacle sorprenent i també perillós. Per això, si mai esteu davant d'un desbordament, aneu amb compte. I aquí tenim l'expressió anar amb compte, que significa fer una cosa amb atenció i concentració per evitar un perill, un mal o un dany. Una altra expressió sinònima que utilitzem molt és prendre precaucions. De fet,
el govern va enviar una alerta al telèfon mòbil, aquelles alertes d'emergència que fan molt soroll, no? Un soroll molt alt i molt fort, doncs van enviar una alerta pel mòbil on sortia aquesta expressió, però una mica diferent. A l'alerta deia extremeu precaucions. Prendre precaucions és això que hem dit, no? Anar amb compte. Extremar precaucions significa anar amb molt de compte. És a dir, prendre precaucions a l'extrem. Per això utilitzem el verb extremar. Volem dir, doncs, això, prendre moltes precaucions. La veritat és que sempre és millor escoltar les alertes i prendre precaucions, perquè en un moment pots estar a dins d'un gran perill. A vegades un riu desbordat no sembla molt perillós, però realment sí que pot ser molt perillós. Abans d'acabar, et vull ensenyar una altra expressió que utilitzem amb l'adjectiu desbordat, desbordada, amb el verb estar. Estar desbordat, estar desbordada. Aquí el verb el conjuguem de manera normal. Estic desbordat, estàs desbordat, estar i els plurals. Estem, esteu, estan desbordats. Pots estar desbordat de feina o de responsabilitats, per exemple. I això significa que tens massa feina, tens molta feina, tanta que surt de tu, no? Del teu cap, més o menys. Doncs estàs desbordat o desbordada. Estar desbordat, desbordada, no significa, però, que estiguis enfadat. Pots tenir molta feina, però estar més o menys de bon humor i fer la feina amb bona energia. Per exemple, jo algunes setmanes tinc moltes classes i estic desbordat, però com que m'agrada fer classes, doncs faig les classes amb bona energia. Molt bé. Ara, per acabar, fem un repàs de les paraules noves que hem vist en aquest episodi. Primer hem vist una borrasca i un temporal com a sinònims de tempesta. Després hem vist una inundació, el verb inundar-se i el participi adjectiu inundat, inundada. També la paraula alerta amb el significat del missatge que rebem al telèfon mòbil, el pi, aquest tan fort. I per últim, el verb desbordar-se, el substantiu un desbordament i el participi adjectiu desbordat, desbordada. Perfecte. I digue'm, tu alguna vegada has vist un temporal molt gran o un riu desbordat? Quan va ser i què vas fer? Moltes gràcies, com sempre, per escoltar-me. Això és tot per l'episodi d'avui i ens escoltem en el següent. A reveure!